Posem-nos, doncs, tots els catalans a liderar un país obert, modern i radicalment democràtic. Som un poble en moviment, som un país que batega, som el somni, estem a punt. I personalment, quan dic que estem a punt, vull dir que mai havíem arribat tan lluny ni tan a prop. Gràcies i tornem-hi. Visca Catalunya! Una altra vegada! Visca Catalunya! Gràcies! Ara que... Molt bé! No puc venir aquí, no? Moltes gràcies al Pere. Ara sí que ens toca a nosaltres bategar. Bateguem ben fort. Ja veieu que al principi la cançó és una mica més així, no? Però després ve el subidon, o sigui que anem a fer-ho bé nosaltres. Quan vulgueu, fem bategar? Sí o no? Principi lent i subidon. Quan vulgueu. El batec més gran que s'hagi fet mai, el de milers i milers de persones que volem viure en un país millor per tothom. La república de l'equilibri territorial, la república de la cultura, la república de la justícia social i la diversitat, la república del progrés i la república de les llibertats. O sigui que si esteu a punt, en 3,